doncs comencem. Bé, doncs avui ha arribat el dia aquell que fèiem uns dies que parlàvem, que la Núria presenta la seva novel·la, Bruta i Esquinçada, la seva segona novel·la. Recordem que la primera era la Peces d'un trencaclosques, que també es va presentar aquí. I bé, de la Núria podem dir moltes coses, podem dir doncs, que és escriptora, que també és crítica literària, en certa manera, doncs sí, que va estudiar el Magisteri a la Universitat de Barcelona i que va fer l'itinerari de novel·la de l'Ateneu Barcelonès. És autora, com he dit, de Peces d'un trencaclosques i va guanyar el primer premi Cruce de Caminos Negre Criminal amb el relat titulat Un mal son, que es va publicar en el recull del mateix títol. També ha participat en el projecte Blogaire Cadena al Zúric i ha publicat un relat el volum 12 de la revista Inèdit. Administra el blog de ressenyes literàries La màgia dels llibres i col·labora també al Cadena.com, que tots aquí coneixem. Bé, ja sabeu que és la conductora del Club de Lectura General i del Club de Lectura de Novel·la Negra de la Biblioteca, és comissària del Taradell Negre i membre del jurat del Premi Solstici. Va, doncs ara presentarem el Sebastià, que és qui presentarà la novel·la. El Sebastià és escriptor, traductor, periodista i, com ell mateix es defineix, agitador cultural. Va néixer a Palma i des de l'any 94 fins al 2005 va treballar en diferents diaris, el Diari de Baleares, el Diari de Balears. Després va estudiar Humanitats a la Pompeu Fabra, on es va llicenciar, aconseguint el Premi Extraordinari Final de Carrera. L'agost del 2009 es va instal·lar a Lisboa fins al maig del 2013, en què va tornar a Barcelona i des de l'estiu del 2019 viu a Olot. Té un màster en Història del Món per la Universitat Pompeu Fabra i ha publicat una quarantena llarga de llibres de tots els gèneres literaris excepte el teatre. Va ser fundador de la revista Bear, dedicada a la promoció de la literatura en català, i escriu habitualment al diari VilaWeb. Va dirigir les col·leccions de novel·la negra La Marraco Negra, de Pagès Editors, i Marrajo, de Millennium, i porta clubs de lectura a biblioteques de Barcelona. Ha impulsat nombrosos projectes culturals, congressos, festivals literaris, sobretot els dedicats a la novel·la negra, com Lloseta Negra, que va dirigir durant 4 anys, Tiana Negra, el festival dedicat a la novel·la negra en català, i Gràcia Llegeix. Col·labora activament amb viladellibre.cat i és professor associat de la Universitat de Vic, on imparteix classes d'escriptura acadèmica i comunicació. I també és el director literari d'Edicions Chandri, que és qui ha publicat el llibre de la Núria. I a la nostra biblioteca va col·laborar en diferents activitats ja fa uns quants anys al projecte de biblioteca a biblioteca, de país a país, quan el vam dedicar a Portugal, perquè, doncs, com he dit abans, ja havia viscut una bona temporada, i ha estat traductor de portuguès de força llibres. Amb el Club de Lectura també hem anat també a Barcelona, vam fer la ruta del seu llibre Nocturn de Sant Felip Neri, que ens ho vam passar molt bé, i bueno, també podem dir doncs, que ha participat a les dues primeres edicions del Taradell Negre i que també ho farà aquest proper cap de setmana en aquesta tercera edició. I ara els deixem ells dos que parlin de la novel·la. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Potser et cal que hi ha, no? Has de deixar el micro, perquè si no es pobra, no parlarà gaire. Ja estan acostats els consellers. Sí, però hem de reservar la veu, que et queden 4 dies encara. Per tant, no s'hi fica. No cal cridar, no cal cridar si no és per atacs d'histèria de darrer moment, que això ja pot arribar. Però bé. Bé, bona tarda, moltes gràcies per ser aquí en aquesta presentació. La veritat és que fa molt de goig. Com sempre, tornant en aquesta biblioteca tan magnífica i veure-la plena de gent per presentar un llibre, que això dius, ostres, jo quan ho dic que a casa a Xandri a vegades publiquem autors que omplen la sala, la meva dona no s'ho creu, diu, fes una foto, ja la faré, perquè ho vegi que sí que omple, clar, no hi ha jugat avui a casa, però a vegades ja ho diu la gent, que ningú és profeta a casa seva, i per tant, clar, ja està bé que hi hagi algú que ho sigui, que això és engrescador. Què venim a fer avui aquí? Bé, doncs venim a presentar un llibre, està clar, però venim a fer alguna cosa més. Si les presentacions de llibres són més presentacions de llibres, podem plegar, perquè ja ho tenim molt vist i està això un llibre gastat. I avui vindrem a fer, la Núria no ho sap, tot això, vindrem a fer sorpreses que arribaran al final, vindrem a que vosaltres participeu, de gràcies a aquesta, ja podeu anar-vos preparant alguna pregunta o alguna cosa, perquè si no
si només parlem nosaltres dos, malament rai, això, el coneixement és horitzontal i ha de venir d'aquí cap aquí i d'aquí cap aquí, vull dir, si no, també malament, de fet, però si estem més alts nosaltres, com si tinguéssim algun privilegi, és pels vídeos, perquè se'ns veig, ja suposo, que si està bé, perquè si no sortim els vídeos és com si no existís avui en dia, com dius, no sé, és un poc així, estrany, però està bé, està bé. I l'altra cosa que també farem, l'altra que participareu, que hi haurà una sorpresa, és que avui jo us presentaré la reencarnació d'Emile Zola. Vull dir, si Emile Zola, el gran escriptor francès, fes novel·la avui en dia, possiblement faria el que fa la Núria. Comences a fer-ho. Faria novel·la, faria aquestes novel·les socials, com la fa ella. Jo no sé si avui presentem una novel·la negra o no. Ja ho discutirem, ja ho discutirem. Enguany farà 20 anys que es fa el Congrés de Novel·la Negra de Salamanca i encara no hem aclarit, bueno, ells no han aclarit, ho tinc molt clar que és, la novel·la negra, i fa 20 anys que es discutim sobre el tema, però està bé, perquè jo no hi hauria congressos i aquestes coses, i no hi hauria festivals com el de Vedell, no? Però el que sí que està clar és que, sens dubte, aquesta és una novel·la social, això sens dubte. I sense fer-vos gaires aixafades a guitarra, jo ara us faré un prec, avui us en faré uns quants de precs. El primer és que desterreu per sempre la paraula spoiler dels vostres diccionaris. L'Institut d'Estudis Catalans l'ha acceptada, però l'Institut d'Estudis Catalans també va acceptar l'Arco i Caldo. Per tant, vull dir, no sempre el fet que l'acadèmia accepti una cosa vol dir que la ciència estigui encertada. En català li han dit sempre aixafar la guitarra. Llavors, i és més gràfic que un spoiler, que no sé ni on hem de posar l'accent, perquè també algú ha decidit arbitràriament que l'hem de col·locar on l'hem de col·locar. Per tant, res d'espoilers, sense aixafar-vos gaire la guitarra, jo us diré de què va aquest llibre, una mica, només. Aquest llibre va de la por. Aquest llibre és un llibre que parla sobre la por. La por que pateixen moltes famílies, i no moltes dones, també moltes dones, però moltes famílies. Quines famílies? Les famílies que cada dia tenen alguna dona que va sola pel carrer. I això vol dir, possiblement, el 80% de les famílies d'aquest país. Independentment de la seva edat, en aquest cas és una noia jove, però independentment del seu estat civil, independentment del lloc on viuen. És una novel·la que parla sobre la por i com, malauradament, es té por pel fet de ser dona. Va d'una violació, que apareix a la primera línia del llibre, per tant no fem aixafada de guitarra, va d'una violació en submissió química i de les conseqüències d'aquesta violació. I va d'un lloc petit, i a partir d'aquí jo començaré a fer preguntes a la Núria, perquè així ens divertim una mica més, si et sembla, no? Sí, sí. I llavors, Núria, escriure d'un lloc petit. Quina por, no? No. Quina responsabilitat, també. És un lloc que jo conec perfectament, que no m'hi tinc que documentar. Quina mandra, sincerament. Molt bé. I en els llocs petits no passen coses. De fet, tenim un amic comú, el Rafa Melero, mosso d'esquadra, que ell sempre explica que estava patrullant per l'hospital. Ell va ser una de les persones que va detenir aquell assassí que va matar aquelles dues noies aspirants a mosses d'esquadra que les van matar a l'Hospitalet, perquè l'assassí era tan destraler que es va deixar el DNI en lloc dels fets. Però això no surt, els programes de crims no surten, aquestes coses. Però el Rafa sempre explica que diu que la por veritable no és que hi hagi un assassí pel mig de l'Hospitalet, que la por veritable és quan ell va anar a un petit poble de Lleida de 500 persones, on 250 eren caçadors i tenien motius per disparar la seva escopeta contra el veí. Llavors, interessant. No és tan petit. Aviam, siguem sincers, està situat aquí a Taradell, tampoc, a Namago. Clar, jo també ho conec molt bé. M'era molt fàcil i, a més, no, això no ha passat, no està basat en cap fet que hagi passat aquí, ni res, però per què no pot passar?
de passar pel següent lloc d'església de mi. Jo he fet les coses fatals i he començat donant-vos els agraïments a vosaltres per ser-hi, però no he donat els agraïments a la biblioteca per acollir-nos. No li he donat les gràcies a una persona importantíssima per aquest llibre, que és el Sebastià Cabot, que ens ha fet aquesta portada extraordinària, jo crec, i que crec que reflecteix molt bé l'essència del llibre. I no he donat les gràcies a la Núria. Gràcies a tu per haver cregut en mi. No, espera, deixa que acabi, que això és molt important. Us diré per què. La Núria ha tingut molta paciència. No? Va enviar el llibre, jo bastant de temps en dir-li que sí, simplement perquè a vegades els processos editorials van com van, Sandy s'havia de refundar, etc. i ella ha tingut la paciència d'esperar. Però jo li vull agrair no només això, li vull agrair la passió lectora, no? La passió com a lectora i com a divulgadora de llibres. I aleshores, clar, la pregunta anava per aquí, dir, i ara que tornes o reincideixes en posar-te a l'altre costat, com a lectora, també, què creus que haurien de destacar del teu llibre? Uau, això és molt complicat, eh? Perquè la meva visió d'aquest llibre no és com a lectora. Val? Jo sí que prego que hi entreu amb carinyo. Vale? Són fets durs. La dit ella, la primera pàgina s'explica, és una violació grupal. Que hi entreu amb carinyo i amb paciència. Que tingueu paciència. Altra cosa, jo no sé. Jo és que clar, no me'l miro com a lectora. Tu em mires com a mare? Sí. Com a mare de criatura, de lliure, eh? No, però la meva filla està aquí, no fotem. No. Com a mare de lliure. Sí, he parit per quarta vegada. Bueno, de fet, com per segon, jo els meus fills no els havia parit, amb igual. He parit llibres, tu. Molt bé. Escolta, et deies, és un poble petit, és aquest, però a més, el moment de l'ambientació del llibre, en què a més ara presentem just en precampanya electoral, que dius, ve molt a tomb, la cosa, també és un moment complex. Sí, això està buscat expressament, podria haver-ho situat en qualsevol moment, però per què no situar-ho quan va esclatar tot? Està situat uns mesos abans i acaba just la vigília de l'1 d'octubre amb polèmica política pel mig. El pare de la noia és independentista i el pare d'un dels violadors és constitucionalista. Un és alcaldable, la Teresa exalcalde. Ball de bastons. Per què no? A manera de gust. Els de Polònia se'n farien llepedits, no? Però ja sabeu que moltes vegades en aquests llocs, com el Polònia, com l'APM i tal, allò dels llibres no saben el que és. No. Vull dir, no gaire, allò de comptar amb d'esquilleres. I així que és així, que diria el gat del Messi. L'altra cosa que és una mica obligatòria preguntar-te avui, també, és dir, i com a dona, com te situes tu respecte en el teu propi llibre? Amb la por que tu deies abans. Vale. Jo tinc la sort de viure en un poble tranquil, però quan jo surto d'aquí a la biblioteca a l'hivern, que són un quart de nou, dos quarts de nou, i és negra nit, no fa cap gràcia. I parlo de mi. Ja no parlo de quan la meva filla sortia de festa, tornava a les 3 de la matinada, vivíem a Taradell, i ella baixava a Vic, com li passa a la noia. És aquesta por ancestral, com a mare, com a dona, de... fins que no la tinc a casa, i no soc mare patidora, i tu ho pot dir ella, no soc mare patidora i no soc de les que no dorm mentre no està a casa. Però respiro quan està a casa. Respirava. Ara ja no viu a casa i ara ja fa el que li dóna la gana. Però siguem molt...
O sigui, em situo a la banda de la dona amb aquesta por que tu deies al principi. Jo aquesta por li patim una, més que a mi amb ella, amb la Xènia. Mm. Clar, com a mare, de pensar, és que hi ha molt subnormal, surto pel món. Hi ha molt subnormal, surto pel món. I després també és obligatori preguntar-te per l'estructura del llibre. La mescla de punts de vista, no? Els salts que fas de dir ah, ja estem parlant d'això, paro perquè me'n centro en un altre dels personatges. Després dirà que torno en aquest, no? I després torno a reprendre, perquè us he d'explicar que hi ha una persona que investiga, evidentment, aquest crim, no? Un equip de persones que investiguen aquest crim, i evidentment la Núria doncs, va passant el focus de diferents personatges, de la noia violada, un dels violadors, els que investiguen, etc. I per tant, ha construït aquest mosaic calidoscòpic de novel·la. Llavors, m'imagino que hi havia alguns moments de posar-se en la pell d'algú que costaven. Sobretot a la pell dels violadors. Això va costar horrors. I fet i desfet i esborrat aquestes parts mil vegades. I encara, dels dos, n'hi ha un que em va costar menys. Mm. Però de l'altre, l'hagués matat a la segona pàgina i no ho podia fer. No tindríem novel·la, no seríem aquí, ara. Hauria fet un microrelat. Però m'ha costat molt, molt tirar endavant aquest pare. Ell i el seu pare. M'han costat moltíssim tirar-los endavant. Mm. Per el que representen, per el que són, per com són. Mm. Estem arribant al moment en què hem de començar a pensar si això és o no és una novel·la net. I aquí és quan vosaltres participeu. Val? Segons vosaltres, què és una novel·la negra? Que els tinc adoctrinats, que tinc tot el seu grup de lectura aquí. Doncs que es demostri, va. Com diu la Núria. Tan ric. Tindríem una definició perfecta, moltes gràcies per la participació, del que pot ser una novel·la negra. Si anem una mica més enllà, podríem dir que un dels elements que ha d'haver en una novel·la negra és un crim, no? O sigui, quan parlem de crim, moltes vegades sempre tendim a pensar que hi ha d'haver algun mort. I jo us he de dir que el 90% dels delictes són delictes sense morts. I moltes vegades són pitjors. Perquè una vegada que ets mort, ets mort. I el mal queda s'ha fet i queda pels que són aquí. Però els altres delictes, els que pateixes amb conseqüències, no? amb fets que encara perduren el temps i encara estàs viu, doncs allò et pot perjudicar durant molt de temps, no? Les seqüeles de qualsevol tipus de crim. Si alguna vegada us donem tot de robar a casa, ja sabeu aquella sensació d'estar desvalgut, no? De que t'han regirat tot. Llavors no importa res, però t'han regirat tot. I et sents brut, no? Aquella sensació de sentir-se brut. Quan t'han pres la cartera anant alguna vegada en el metro, et fa la sensació de ser tonto, de dir com no m'he donat, no? Quan sobrevius a qualsevol tipus de delit gran o petit, t'han estafat amb una stock option, i t'han pres tots els quartos, llavors tens tota aquella ràbia, tota aquella acumulació. Però ara la majoria de delictes, o molts de delictes, no tenen per què acabar amb el delicte de sang. En canvi, els novel·listes, que ens dediquen a la novel·la negra, moltes vegades ens agrada posar el psicoquiller que va sembrar, jo soc especialista en posar molta sang, ja m'agrada molt, i molts cadàvers esbudellats, si és possible, aquestes coses. Però no cal, val? L'altra cosa és que hi ha una investigació. En aquest llibre hi ha una investigació. Sí. Per tant, tenim un delicte, tenim una investigació, tenim gent que investiga, vull dir, hi ha un equip de Mossos, de Mossa. Mossa, hi ha una Mossa, ben específic. Que jo crec que té recorregut per altres novel·les, ho deixo aquí,
història. Sí, sí, està pensada així. Ho deixo aquí perquè hi hagi, continuïtat. Està pensada així. I després, el Leonardo Padura, un gran escriptor cubà, sempre deia que la novel·la negra és un estat d'ànim. La novel·la negra és aquella cosa que tu llegeixes, que pot tenir 200 pàgines, però que t'ha de deixar amb el cor encongit durant dues setmanes, quan hagis acabat. No? I ara que ens fan passar bou per bèstia grossa, no? I que posem gent que escriu amb novel·les romàntiques amb cadàvers damunt de la neu, no? Autors nòrdics, alguns de tercera fila, etcètera, doncs jo us diré que aquesta novel·la et deixa amb el cor encongit dues o més setmanes després d'haver-la llegit, perquè fa reflexionar precisament sobre com i per què hem arribat en aquest punt en què en una societat com la nostra, una dona surt a les 9:30 o a les 8:30 d'una biblioteca en un poble tranquil i va inquieta pel carrer. No? I llavors això és aquell encongiment, no? I aquella reflexió sobre això. Per tant, jo començo a pensar que potser és una novel·la negra, o que té elements d'una novel·la negra. Negreja, si més no. Negreja. Si més no, negreja. Definim això de negreja, què vol dir? Què vol dir? Perquè s'ho va inventar la Maria Villalón, que havíem comprat tots. Sí. Bueno, tu vol dir s'escolta de l'Empar Fernández, que també. Sí. Jo, clar, novel·la negra canònica és... No. Hi ha per aquí en Just del Club de Lectura, o Just, amb ell encanten les policíaques. Hi ha policia, sí, és policíaca, no. Hi ha policia, sí, no és policíaca. Hi ha crítica social? Crec que sí. Totalment. Crec que aquí, a més m'he unat com dos pobles i mig. Que és negre, això m'ho deien els experts. Ara fa el gallec. No, jo també soc sencera. Abans que tu se la va llegir un altre director de col·lecció, que per ell no va ser negre i no... Pots imaginar-te qui és. I va agradar molt, em va fer una crítica molt maca, però la seva col·lecció no li entrava perquè no era prou net. Que jo ja ho sabia quan li vaig passar, però bé, s'havia de provar. És un director de col·lecció que és capaç de publicar novel·les on passen coses de ciència-ficció, que dius. Sí. Perdó. Però també és un dels experts en novel·la negra que tenim. Oh, i tant, i tant. Un dels grans experts en novel·la negra. Però vull dir que avui en dia que estem allò en les hibridacions dels gèneres, cosa que els puristes odien profundament. Ja ho dic ara, vull dir... Bueno, posa-s'hi fort. És com aquella gent que fa paelles amb xoriço. Saps? Vull dir, no, vull dir... Oh, ja, i ara els grans que ho posen, com a delicatessen. I tal, i dius, mira, a mi que voleu que us digui, deixeu-me les delicatessens a banda. Vull dir que cadascú ho faci... És com, ara que estem per la moda de tot això, que ja no volen que mengem carn i que no sé què tal i tal, dius, us imagineu una escudella vegana el dia de Nadal? Bé, doncs potser sí que és una escudella vegana, però no me la doneu el dia de Nadal, em convideu, vull dir, i tal. Serà una altra cosa i potser serà molt bona, però no serà escudella, serà una altra història. I segurament serà molt bona, vull dir, no tinc absolutament res en contra, però diguem el nom per les coses. Ja veurem si és negre o no, encara hi entrarem. Però sí que tenim tots aquests elements, quedeu-vos a tots aquests elements que hem jugat. Llavors, l'altra pregunta és... Aquí hi ha bastantes dones. Quantes de vosaltres heu sentit aquesta por alguna vegada? La majoria. Molt bé. Llavors, per què hi ha tan poques novel·les que parlin sobre això? O per què hem tardat tant a escriure sobre això? Perquè no s'han escrit homes. Per tant, és una notícia interessant que tinguem una dona, no? Que està escrivint d'un problema que afecta a una immensa majoria de gent, però també afecta als homes. Perquè quants homes heu patit por per les vostres dones o per les vostres filles? Sí? Algun sí? Alguna vegada sí, però ja van dient que sí també. Per tant, potser la Núria està fent una novel·la universal? Uau! Una novel·la que ens afecta a tots, com a societat. I ella potser no hi pensava, estava fent la seva novel·la, vull dir... Ja dic jo que no. Per tant, d'alguna manera tenim la sort que
els novel·listes cada vegada, no, expliquen els problemes, alguns expliquen els problemes que afecten en el seu país i la seva gent, no? Després hi ha els que amb una història de que un dia agafat un cotxe s'ha equivocat de carrer, poden fer 200 pàgines d'una novel·la buscant els seus orígens, eh? Però això és una altra història, val? Jo dic que ara estem imbuïts de, del món, eh? De la, de l'autoficció, aquestes coses, la Núria no fa autoficció, la Núria que fa ara és descriure'ns un problema molt gran, però sense fer un pamflet, val? Perquè el risc era aquest, no? Tenies el risc de fer un pamflet, és un pamflet de bons i dolents, d'opcions polítiques bones i opcions polítiques dolentes, i en canvi està plena de matisos, no? Perquè ni uns són tan bons ni els altres tan dolents. A veure, hi ha el dolent dolent, i és, existent, però ni uns són tan bons ni els altres són tan dolents. I el dolent també pot tenir el seu perquè de ser com és. I ara que ens acostem a això, eh? En el famós 12 de maig on tot es juga, eh? I on tot ha nacional, doncs una novel·la també política. Que ja ho has esmentat, eh? De fet, d'alguna manera tot és política, no? Sí. Perquè potser aquesta por també té a veure amb la política que fem, amb la que ens han fet, no? Amb com la societat ens hem enfrontat o no en aquestes pors, com ho hem combatut, com no ho hem combatut. Com no. Com no ho hem combatut, no? I la política hi té el seu paper, eh? Però sobretot la judicatura, que poden fer bestieses. De fet, la judicatura és possiblement la institució que pitjor queda en tot el llibre. Sí, clar. A això hi va. A més, és que li tinc jurada amb un jutge de Vic, o sigui... La Núria això ho té, eh? Quan pren partit, eh? I llavors allò queda clar el llibre, eh? Que l'estament judicial, diguéssim, que s'ha de la seva devoció. No. Llavors, jo em volia preguntar, Núria, la responsabilitat que hi ha també a l'hora d'escriure una novel·la clarament social, no? Vull dir, perquè tu acabes d'explicar una història, però sabent que hi havia al darrere, no? Sabent on l'ambientaves, l'elecció que feies, l'elecció política que feies, per què fer una novel·la social? Podem fer una novel·la de dir, ai mira, faré una novel·la tipus romàntica, xiclit, que segurament vendrem més. No, quina mandra! Ja m'entens, eh? Vull dir, sí, podem clar, fer una novel·la, mandra. Però no, podem fer una novel·la que anés per terrenys més amables, diguem-ho així. Perquè no en sé. No en sé. Perquè m'agrada complicar-me l'existència, no sé. Bueno, perquè està escrita des de la ràbia. Està escrita des de la ràbia. Quan jo veig tot el que passa amb el cas Manada, a mi se m'enduen, no els dic més, és algú pitjor. Aleshores, la meva filla tenia l'edat que tenia la noia de la Manada, any amunt, any avall. Hi ha una frase que tampoc destripo res, ni molt menys, que diu la mare de la noia, és fes-li pagar perquè si el veig jo el mato. Però és que aquesta frase la diria jo tranquil·líssimament si li fan això a la meva filla. Si me'l poses davant, és que me'l carrego. I està feta des de la ràbia, saps? No podria ser amable una novel·la feta des de la ràbia que sents. I més quan veus tot el procés, que per això també la judicatura queda pitjor, perquè veus tot el procés i si estan al carrer. I encara se'ls ha fet una obra de teatre i no sé què. Què és això? Com volies que sortís una novel·la amable d'aquí? Podries haver escollit no escriure sobre això. Podria. No, clar, has escrit una altra cosa, no sé, la reproducció dels cants de Riu Alaska. Però jo no sé, però a mi quan em dóna per escriure és perquè algú m'ha colpit lo suficient com per tenir allò que ha vomitat d'una manera o d'una altra. I això em va remoure les entranyes de males maneres. En qui volia arribar allò? O sigui, escrius per necessitat? Sí. Clar, quan algú toca massa els nassos, necessito vomitar-ho. I com que, veus, ara hi ha algú que diu sempre a l'Irene, com que no pots matar ningú, és més fàcil matar en paper. Clar,
Quan tens ganes d'assassinar, doncs assassina en paper, que és més fàcil, tot i que jo no assassino a ningú. Bé, però avui en dia hi ha un esforç a fer gran. I jo ara passa l'última hora, quan hi continuo, per 240 euros, li trenca les cames que calgui. Potser és una bona inversió, en un moment. De vegades sí, eh? Ja te'n presentaré. No. Comenceu a preocupar-vos, eh? No, hi ha una cosa molt clara, com a mare en aquest cas. Els meus fills no me'ls toquis, que et mato, que per mi hija mato. Però ho sento, però em sembla que, i ho parlàvem ahir en el club de lectura, em sembla que això ho fan tots els pares. Això ens atura la tessitura que qualsevol de nosaltres, si ho penseu bé, en un moment donat podríem arribar a matar. No? Sí. En canvi, per decidir, per exemple, o sigui, per fer altres coses, hi ha una decisió, no? És a dir, per exemple, per traficar drogues. Si ara volguessin traficar drogues, hem de prendre una decisió volguda, no? Però a vegades, en una situació donada, de defensa, d'allò que més estimem, no sé què, potser arribaríem a poder matar en un moment donat sense problemes. No? I no ens ho qüestionem. No? No passa res. I fins i tot, com la pel·lícula aquella, potser t'haurien d'acabar menjant tots uns als altres i no passaria res, no? Vull dir, en canvi, hi ha delictes i el delicte que explica la Núria, la violació, és pensant i volent, aquest sí que no és perquè tu estàs estret i tal, sinó que és perquè tu vols fer-ho. I aquesta és una de les coses que més em sorprèn sempre, no? De dir, quan parlàvem de la Romana Negra, allà, delicte, tot això, doncs aquest delicte, la violació, és un delicte com el tràfic de drogues, com d'altres, que el qui el comet, no el comet perquè miren una baralla, no sé què ha passat, i has matat algú amb un mal cop. És perquè has volgut. És a sang freda. A sang freda. És a sang freda. No? I en aquest cas, planificat, l'últim delicte, tampoc t'estic borrant perquè els explica en el tercer capítol, sí, sí, sí. Planificat fins a l'últim moment. Planificat des del minut zero fins a l'acte. Està planificat. Aquesta novel·la no podria existir sense les xarxes socials. No podria existir sense les xarxes socials, no. Per tant, allò de no podries haver fet una novel·la històrica. Vull dir, sí que podries haver-la fet situant el cas en els anys 90, però seria absolutament diferent. Perquè aquí juguem amb aquest vídeo que corre viral, que també s'explica a la pàgina 3, hi ha una gravació d'aquesta violació que es fa córrer per les xarxes, pels whatsapps, per tot arreu, que també hem d'esbrinar qui ha sigut capaç d'estar present, gravar-ho i callar. Perquè ara, si us fixeu, bona part de les violacions grupals, sobretot, l'important no és violar la persona, sinó és gravar la violació. I escampar-ho, no? Perquè sigui real. Per la notorietat de lo que... de la gesta. Perquè aquell constant. Sí. Això sap, de lo majors que som. Exacte. Per tant, fixeu-vos fins a quin punt ens hem pervertit en molt poc temps, no? Vull dir, jo quan vaig a vegades a la facultat i els explico als alumnes que l'any 98 en el diari on jo treballava ens van posar un ordinador connectat a internet i que ens enviaven les rodes de premsa per mail, les convocatòries, i que a un moment donat els directors del diari, el govern balear, es va convocar a tots els directors dels mitjans de comunicació i ens va dir, escolta, veniu, i van anar a fer un dinar amb el president i el cap de comunicació, i el president va dir, us hem fet alguna cosa que fa 3 setmanes que no veniu a cap roda de premsa. I tots els directors van dir, què dius? No ens heu convocat a res. Diu, si us van posar l'ordinador a cada redacció per enviar-vos-ho. Els directors deien, què dius? Aquella cosa, ara no ens ho envieu per fax, això? L'any 98. Que sembla que fa molt, però fa 25 anys. No és tant. Clar, els nanos diuen, com? I com buscaves les notícies? I anàvem al carrer, trucàvem a la gent. Hi ha periodistes ara que tenen al·lèrgia a trucar per telèfon. Per un nano de 20 i escaig d'anys, trucar per telèfon és el pitjor que es pot fer. Primer, en tot cas, t'enviaria un WhatsApp per dir-te si pot trucar-te. Dius, perdona un moment, si m'envies un WhatsApp per dir-me que pots trucar-me, ja estic en alerta i ja no tindràs notícia, no?
Vull dir, imagineu-vos com ha canviat la cosa en 20 o 25 anys, no? I amb la xarxa encara menys, del 2010 cap aquí, en 15 anys, no? Ara és més important gravar la violació que violar. Al·lucinant, no? I tenir la sanfreda d'estar present, gravar-la, evitar-ho perquè no es vegi qui són els violadors, perquè evidentment, si és el que són els violadors, perdem la gràcia, i a més girar el vídeo en contra de la víctima. Sí, sí. I això ja és el sum. Però això passa. No m'invento res en absolut, això passa. Per tant, potser sí que estem davant d'una novel·la negra, no? O comencem a estar davant d'una novel·la negra. O cada vegada és més negra aquesta novel·la, no? O cada vegada és més fosca. Més fosca. O cada vegada és més el món intentar explicar el món perquè no l'entenc, no? No l'entenc. Tens raó, no? I llavors, clar, el novel·lista sempre busca explicar allò que no entenc. Sí. Bueno, jo sí. El novel·lista, no ho sé, jo sí. Jo intento posar negre sobre blanc, allò que no entenc, a veure si sóc capaç d'entendre-ho mentre ho explico, i tampoc, tampoc acabo d'entendre aquestes coses. Però quedes més tranquil·la, si has de fer-ho? Es trec la ràbia, sí, sí, almenys la ràbia marxa. O sigui, estalviem el psicòleg, estalviem... Sí, sí, és una teràpia fantàstica, teràpia fantàstica, sí, sí. Per tant, l'escriptura com a redempció, també. Sí. Sempre. És un alliberament? Per mi sí. Ja ho va ser el primer, ho ha tornat a ser aquest. Primer, un tema que em tocava molt de prou, perquè no, per sort, però sempre he fet servir i canalitzat el que sentia cap a l'escriptura. Més o menys encert, però sempre els llibres han sigut així els dos, canalitzant el que jo sentia cap aquí, en aquest cas era una ràbia immensa i em va molt bé per treure-la. Fixeu-vos el procés, que és divertit i curiós. L'escriptora veu quelcom que la inquieta profundament, sent una ràbia, l'expressa, escriu el llibre, s'allibera en part d'aquest d'això i us passa la ràbia a vosaltres. Aquesta és la gràcia. I ara, sou vosaltres els que la llegiu i us indigneu, no? O us hauríeu d'indignar, i hauríeu de voler fer alguna cosa, després de llegir els llibres. Si els llibres ens deixen indiferents, molt malament, És com aquell que va al cine, paga els seus, no sé quants, 10 euros, 8, i dius, què tal la pel·lícula? Bueno, doncs què vol dir? 8 euros, O que no t'agradi, o que t'agradi molt, però, bueno, deixant d'indiferent. Deixant d'indiferent és el pitjor que pot fer. I els llibres que els deixen indiferents, doncs he dedicat 4 o 5, 6 hores de la meva vida a la indiferència. I dius, ostres, potser m'he equivocat de llibre, no? Aquell és el llibre que no us deixa gens indiferent. Clar, què he de dir jo, que sóc l'editor i que l'he de vendre? Clar, ho he dit, no, hauríeu de buscar una altra persona més autoritzada, però feu-me cas, aquest no us deixa indiferent, de fet, sus allò indignat, que també està bé. Els llibres ens han de provocar allò, una certa ganes de voler fer coses, no sé quines, però ganes de voler fer coses, de voler canviar el món, o de com a mínim tenir la sensació que estem vius quan llegim el llibre perquè sentim coses, no? I jo crec que el llibre és un d'aquests llibres que fa sentir coses. Si ho aconseguir, doncs és tot el que hi ha. Jo crec que sí, no l'hauria publicat. No, això també. I amb tota la sinceritat que hauria dit amb Núria, no, gràcies, saps? Evidentment. Que també és això. Jo crec que estem parlant molt nosaltres, i tenim més preguntes per fer-li, però és el moment en què allò comencem a col·laborar tots plegats i a intentar entendre una mica què és aquest llibre que estem fent, què és la Núria, no? Perquè jo us he d'explicar que jo la Núria, fins que un dia va dir, no, jo tinc una novel·la, la vull llegir, la primera, estava en aquell moment i tal, clar, jo deia, primera notícia que aquesta dona escriu, saps? Vull dir, clar, tenia com una lectora especial, no? Una lectora, clar, ella mateixa el seu blog el posa, la màgia dels llibres,
Clar, per què? Perquè ja sap, no?, que els llibres provoquen aquestes coses, doncs produeix la màgia en el moment de llegir-la, no? Etcètera. I de sobte, pum, i de sobte descobreixes una escriptora que dius, ostres, oculta durant molt de temps, eh? Jo crec que anaves fent soterradament, soterradament, i t'ho callaves, no ens ho deies. Bueno, perquè tampoc tenia la necessitat de treure-ho fins que... Fins que va sortir. Fins que vaig tenir la necessitat de treure-ho. I allò sí que era una necessitat vital. De treure-ho? De treure-ho, sí. Sí. I en canvi, per dir aquí, doncs, s'obre la caixa dels trons i vinga, doncs, ella va fer, eh? Vull dir... No, de una de treta, per el meu, també. Aquell va sortir el 2018. Les coses bones es fan esperar. No? Vull dir, això ho deia Marilyn Monroe. També m'ho prenc amb una calma terrorífica. Bé, cadascú fa el que vol, com, i que vol i com pot, i ja està. La qüestió és que ara és el vostre moment de dir, mireu, si jo m'he anat a aquesta presentació i no he pogut preguntar tal cosa, i mira, estaré tota la vida dient, ai, i si hagués preguntat això, i si no sé què, doncs ara és el vostre moment de que li pugueu fer alguna pregunta, alguna qüestió concreta, a més la coneixeu millor que jo, molt de vosaltres, per tant, la majoria, per tant, és allò que dius, estaria molt bé que el diari hagués preguntat tal cosa a la presentadora, horrible, que no s'ha fixat en això, esmeneu-me la plana, si us plau, ajudeu-me que això sigui realment una entrevista com Déu mana i no un conjunt de vaguetats que m'interessa a mi, no? Que potser no us interessa a vosaltres. Qui té alguna pregunta per fer-li a la Núria o algun estil de bo? Sense vergonya. O alguna cosa. Ens coneixen tots. Exacte. I tant. Sí, un jutge polític. I el fill del polític també es basa en algú que li tens mania? O no, amb unes idees que no suporto directament. No és una persona en concret, sinó és el conjunt d'idees que em repugnen bastant. Que ja us podeu imaginar que són totes d'extrema esquerra. Sí, els que em coneixen ho tenen claríssim. Què més? Aquesta mossa li deixa la porta oberta, expressament, perquè a més també arrossega un passat amb una motxilla que aquí només s'apunta. Però sí, sí, passa que no tinc temps, aquesta és l'altra. Però sí, alguna cosa hi ha amb aquesta mossa. En Pedro deia que llegir no ens faci tret a l'escriure. Pues en aquest cas, quasi, quasi. Almenys aquests mesos de l'any, després ja. La mossa duu una motxilla que només s'apunta, però que en aquest apuntat hi ha un roc de 20 quilos gros, d'entrada, així per començar. Bueno, vull dir que... Sí. No farem aixafades de guitarra. No, perquè el que de la mossa s'explica bastant endavant. Vull dir, sí, però sí, porta una càrrega important que en algun moment s'haurà d'explicar, perquè només s'apunta. Per tant, és una amenaça de que continuarà escrivint. Sí, és una amenaça. Per lo que veig, era una sèrie de personatges molt contrastats. Vale? Jutge, violat, no violada, violadors, no sé qui més has dit. Com el posa entre cada personatge per exprimir-lo i plasmar-lo? A veure, hi ha personatges que m'ha sigut teòricament més fàcil, com ha sigut la mossa, que per això és una mossa i no un mosso, tot i que té un company, i el company sí que és un mosso. De la noia violada he hagut de fer una introspecció bastant heavy per poder-me posar la seva pell i el que ella sentia, però només llegint tot el que es va publicar i totes les transcripcions del cas de la manada no m'ha costat gaire. En el cas del jutge, com que ja dic, hi ha un jutge a Vic, no sé si encara hi és o no hi és, però que jo en el seu moment l'hagués assassinat per una cosa molt personal meva, que quan va morir el meu fill ens va parar l'enterro. El mateix dia de l'enterro m'ha dit que no el podia enterrar, però que no el podia incinerar, que si volia enterrar-lo l'enterrés. Us podeu imaginar que el jutge
no sé què, del jutjat de segona instància de Vic, doncs, hi tens certa mania, certa per no dir tota. Vale? Després parlant amb gent em van dir que aquest senyor era... Bueno, que era conegut per la seva falta d'empatia amb tothom. I aleshores el jutge que jo tinc no és que no tingui empatia, és que és una desgràcia inhumana. Però que a més està compinxat amb el pare del violador per certs temes de... Per certs temes bastant escabrosos. Aleshores, posar-me en aquesta pell m'ha costat més, és un exercici que has de fer més de fora, però m'ha costat menys des de la ràbia que deia abans. Aleshores, trec la ràbia i dius, bueno, doncs, com que tinc ràbia, el faré així d'aquesta manera. I això sí que està escrit molt des de la ràbia i en moments de... Són escenes escrites en moments de molta emprenyada meva, emprenyada. Que si estava tranquil·la no en sortia. Costa posar-te en segons quins papers, però ens trons per acció i endavant, que no queda un altre. Què més? En els clubs de lectura que fem, clar, llegim molta diversitat i tu sempre ens en parles quan el qui condueix sol, quan et prepares i tot, sol ser en positiu, no? Normalment, els llibres que proposes, però deus tenir autors de negre per ordre de preferències, no? Digues algun nom. Un nom d'autor negre que a mi em torni bo és l'Andreu Martí. Res i curt, l'Andreu Martí. I jo sóc escriptora, lectora, no escriptora, lectora gràcies a Jaume Fuster. Jo recordo que a l'escola ens van posar com a lectura obligatòria de mica en mica sobre el Pica. I els meus companys l'odiaven i jo el vaig devorar en 3 dies. Però jo vaig dir, uau, l'única lectura obligatòria que m'he llegit a gust. És Jaume Fuster, Pedrolo, Andreu Martí, aquest senyor. L'Empar Fernández és una autora que m'encanta, de negre. O la Susana Hernández, i em sembla que la Susana, sí, les dues les han fet amb el club de lectura. Si em parleu de nòrdics, renego una mica, ja ho sabeu, que no m'acaba. Els nòrdics tenen una cosa bona. Digue-ho. No, vull dir, ningú fa millor l'estètica de la sang, no? Damunt del blanc de la neu, això fa molt bé. Dius, ho volíem fer en els Pirineus, però és que ara no n'hi ha ningú, tampoc, eh? Vull dir, per tant, no... No, hi ha nòrdics que m'agraden, Mankell, Nesbo té alguna cosa, no totes, però sí, ara, no em parleu de Camila Lambert perquè se m'enduen bastant els dimonis, tot i que l'hem fet al club de lectura, la Camila. És que Camila Lambert no és novel·la negra, eh? Quan jo us deia allò de... És costumista. És novel·la romàntica en cadàver, per exemple. O quan llegiu la Dona Leon, eh? La Dona León, a partir de la quarta novel·la, està molt bé, i jo l'he entrevistat un bé de coses, una senyora molt afable, i té molt clar el que fa. Però el que no pot ser és que totes les novel·les es resolguin perquè el Guido Brunetti telefoni al seu sogre i li digui el nom d'un noble venecià que té la clau per desllorigar el que ell no ha pogut desllorigar com a policia. No? O que l'interès sigui saber si la Kiara, la seva filla, és més o menys vegetariana en aquella novel·la. O quin llibre de Henry James està llegint la Paola. Són les tres intrigues que tenen els llibres. Tots són allò més o menys igual, no? Que dius, Déu-n'hi-do, no? I les quatre primeres són molt bones. I dius, i això són unes coses que a mi em molesta, no? És com, quan un escriptor bo ja no fa una novel·la tan bona, sembla que en aquest país no es pugui dir, no? Està prohibit. No, però en canvi nosaltres al club de lectura vam fer un dels amics de la Dona León i vam deixar caure d'un burro, perquè no era bo. No, però prefereixo en general, no? Vull dir que quan un autor ha fet un vell llibre molt bons i està bons allà i té un nivell, després pot passar que va ser un llibre més dolent. És normal, és humà, però que no puguis no dir-ho, o sigui, que dir-ho estigui paralitzat, no? Això, com a crítica literària, t'he de trobar més d'una vegada i dius, uf... Jo quan un llibre no m'agrada ja no el ressenyo, perquè... Perquè se te coma los leones? Sí, sí. No, no, no. Prefereixo no ressenyar-lo.
El qual és un problema, sí. Perquè nosaltres estem autocensurant. Sí, no? Sí, sí, totalment, totalment. I, per tant, la, hi ha un debat sobre la crítica catalana últimament, i dius, bueno, no sé si en tenim de crítica, no? I, però, alguna pregunta més tenim? Bueno, parlaves ara des del punt de vista del lector, no? Que en cinema seria l'espectador, o els que seguim grups de música també seríem els oients, no? Però hem de posar-nos al costat del creador, i el creador no té sempre una evolució cap amunt, no? Ascendent, sinó que fa el que en aquell moment necessita fer i s'expressa com necessita. Llavors és el públic el que diu, no, aquesta és pitjor que l'altra, però ell està fent el seu procés. Tant l'escriptor com el músic com el pintor, tots. De vegades sí, i de vegades paga l'hipoteca. Bueno, vull dir, no parlo de la dona Leona a partir del cinquè, parlo en general d'un creador. No, però per exemple, va fer Montalbán, pel diàleg. Si agafem la sèrie de Carballo, val? Veurem que hi ha molts Carballos que són per pagar l'hipoteca. Però, entre mitges, benvinguts siguin aquests Carballos que li van permetre tenir els diners per poder anar a Estats Units a investigar els arxius per poder escriure Galíndez. O benvinguts els diners que li permeten fer l'autobiografia de General Franco. Saps? O sigui, això li va permetre poder fer aquests llibres majúsculs, i ben que estàs estant, o escriure Ere Tienide, que per mi és una de les millors novel·les de Bajo Montalbán. Fins llavors són tres que no són negres, val? Doncs, per tant, si va gastar els diners amb això, a part de tenir un macerat i una casa cada d'aquests i viure bé, que ja et sembla bé, vull dir, els escriptors haurien d'aspirar tots a viure bé, val? Vull dir, per regla general, no? Vull dir, això, o avui no va passar penúries, no? Ja algú formaria no passar penúries. Doncs fantàstic, però també és just que puguem dir que aquest senyor va fer quatre Carballos excel·lents al principi i tres molt bons al final. I enmig em va fer d'alguns de molts dolents, començant per exemple per el Premium, que no el pots agafar en lloc, no? Vull dir, i d'altres, eh? Vull dir, i per tant és just dir-ho, no? I estic d'acord amb tu, eh? Que moltes vegades un escriptor fa el que pensa que hauria de fer en aquell moment, i a vegades se'n surt i a vegades no se'n surt. Però tenim dret els lectors també a dir-ho com els grups de música, no? Que dius, ostres, vull dir, una carrera musical que s'ha allargat durant 25 anys, i a vegades dius, doncs potser en 18 ho hauries solucionat i hauries acabat el moment àgil, no? I hi ha quatre discos del final que pesen a sobre, no? Una mica, però clar, tenim dret que tothom es guanyi la vida, no? I que fent el que sap fer, i ja està. I a més, segur que trobaríem algú que diria que els millors precisament són aquests que la gent no li agrada, no? I que són les rareres, per tant, contra gustos, no hi ha res a dir. Ara, que allò que ens autocensurem, per no poder dir que un llibre no ens ha agradat. Ah, no, no. Això és l'altre límit, saps? Vull dir, no hauríem d'arribar aquí, no? Jo deia de posar-nos a l'altre costat del vidre, no? Sí, sí, clar. Tens una raó, eh? El que passa és que a vegades diem que el llibre és bo, i hauríem de canviar el terme, a mi no m'agrada. Perquè el concepte que tu tens, que en el moment que te'l llegeixes estàs constatant, o perquè t'agrada un tipus de lectura o un altre, no vol dir que el que tu llegeixis pugui dir que és bo o influent, sinó que tu t'agrada o no t'agrada. I això a vegades la crítica, el que fa la crítica diu aquest llibre no és bo, però potser si a ella no li agrada hi ha altres... Però si la crítica està argumentada i explica bé els arguments de per què falla, no? O per què narrativament un llibre té determinats defectes, etc. Jo crec que és just. Ho pugui dir, és que la crítica no hauria de dir el llibre m'agrada o no m'agrada, hauria de ser objectiva i de dir aquest llibre és molt interessant per això, penso que és objectiu perquè l'ús del narrador en segona persona tal, és innovador respecte als llibres, o perquè els diàlegs estan molt ben construïts per la construcció, o perquè l'estructura, perquè sigui, hauria de ser una crítica que anés més enllà dels sentiments i de l'argument. Hi ha molta crítica que avui en dia que fas explicar l'argument i en funció de l'argument del llibre decidir si li agrada o no, moltes vegades, no? En funció de la sensació que li deixa la lectura, i no va, l'anàlisi. Per tant, moltes vegades dic que no tenim crítica, saps? No tenim crítica d'allò, potser una mica
jo admirava molt en aquests moments els crítics dels diaris francesos, no? Perquè feien allò, vull dir, que superestructurada, no? I molt ben feta. I això jo crec que potser no ho hem tingut mai, i si ho hem tingut ho anem perdent a marxes forçades, i que molta més crítica d'aquesta de sensació. Saps? Jo crec que tota crítica constructiva s'hauria d'entomar bé. El problema és que després t'enfrontes a que no hi ha crítica constructiva. O anem a degüello, o anem a endolcorar, i per molt que el llibre no t'hagi agradat, t'has de quedar bé, no us hem dit. I allò és la panacea. Perquè jo això m'he trobat. De que t'agrada, te m'ha agradat, no hem llegit el mateix llibre, no pot ser. No m'ha agradat, però què vols que digui? Doncs no ho diguis, doncs no ho diguis. I després també hi ha l'altre extrem, que és el crític, que per destacar es vol carregar el llibre que li agrada a tothom. És a dir, no, li agrada a tothom, però jo ara me'l carregaré, no? per ser més bèstic que els altres, no? O la pel·lícula que a tothom li agrada, jo ara me la carregaré per sistema, no? Que això també a vegades passa, no? Ja estàs esperant, no? La crítica del destraler que va, que és incapaç de reconèixer que s'ho ha passat bé al cine veient Star Wars 5, saps? Vull dir, no passa res, pots reconèixer, a vegades anem al cine a dir-nos, no passa res, no? I no, ja estàs allà... O llegim un llibre per passar el rato sense més, i també hi és lícit, i no passa res. I que bé que ho puguem fer molts anys. Clar, no sempre hem d'anar a buscar, no, llegir per què. Tenim més preguntes o voleu sorpresa? Sí, Núria, tu has dit que un dels teus referents és Manuel de Pedrolo. Jo he pensat de seguida que potser és per la posició de denúncia social que feia Pedrolo, que no sé si era novel·la negra, no era, però era una novel·la de denúncia social. És per aquí? Sí, sí. La gran part de crítica social que fa Pedrolo, i tant, sí, sí, sí. Fa novel·la negra, no, sí, jo diria que gran part de la seva obra, sí. Pedrolo fa canònicament 5 novel·les negres i després utilitza l'estructura de la novel·la negra en almenys 6 novel·les més, no? Però podríem dir que la crítica social és el que impregna pràcticament la totalitat, excepte Cops a Teca Pasadena, per exemple, que és una novel·la per riure, que parla d'un especialista de Hollywood i que va fer una dòria molt divertida, i algunes de les més experimentals, que tot i això té una càrrega brutal, al darrere, perquè, no sé, Crucifixió, per exemple, que és una novel·la molt rara, però hi ha una reflexió sobre la maternitat, la fertilitat, l'explotació de la dona a través d'una fàbrica de fetus, que hi ha allà, vull dir, que és ciència ficció, però va molt més enllà de... Tot té una part social de Pedrolo molt bèstia, molt marcada. A vegades, fins i tot, jo soc molt pedrolista, a vegades, fins i tot, una mica massa forçat en algun cas, en algun moment, massa de tesi, en alguna de les novel·les. Però sí, sí, és... Però és la marca Pedrolo. És la marca Pedrolo. Sí, aquesta crítica social brutal a tot el que va escriure. Sí, sí, sí. I almenys tot el que li ha llegit, i llegit bastant, hi ha una gran càrrega. Sí, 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 sí. Pedrolo és un dels meus referents per això, i tant. Més, no? La Núria està allò nerviosa des que hi hauria la sorpresa al començament. Sí, em fa certa por. Fa certa por. Voleu que la fem o no? Sí. Sí? Jo crec que podem arribar a la conclusió que potser la Núria no ha fet una novel·la negra, o sí, jo crec que és una novel·la que, si més no, podrem concloure tots que negreja, sí? Que té prou elements que podrien ser de novel·la negra o que podrien flirtejar amb la novel·la negra. Sí? Doncs llavors és el moment de fer una cosa especial. Tu estàs preparada? Jo estic preparada, quin remei. Saps el que ve ara? Molt bé. Cada vegada que a mi em toca presentar algú que fa una manera o que negreja, em toca donar-li la benvinguda en el Selecte Club dels que formem part de l'Ordre de la Negror. I per tant, jo avui
amb el poder que em concedeixen els anys de lectura negra, amb la invocació a Sant Jaume Fuster per un costat, a Manuel de Pedrola per l'altre i Andreu Martín per l'altre, en nomeno cavallera de l'Ordre del Neró, tots vosaltres com a testimonis de l'entrada d'aquest selecte club, i que per molts anys defensis tots els principis de l'Ordre de Cavalleria Negra, sempre, que comencen per no deixar mai indiferents a les lectors amb els llibres. I ara, un cop que venim ungida, em tocarà vetllar armes, i com que vetllar armes és posar-se allà, signar algun altre llibre, diguem-ne, això és la cosa, però tens el minut de l'al·legat final, per si vols repudiar del càrrec, fer el que et vingui de gust. Jo només em queda agrair a tu haver confiat en mi per segona vegada, perquè la primera no la publico amb ell, però publico gràcies a ell, tot s'ha de dir. He tingut paciència, no em queda un altre, et conec, no tenia res de posar-me nerviosa. Gràcies a tots vosaltres per ser aquí, us conec a la majoria dels que esteu, per no dir a tots, moltes gràcies. Gràcies, Biel, per haver vingut, company de l'editorial, sortim junts. Un autor que admiro moltíssim, us l'he recomanat anar i tornar, o sigui, ja el teniu aquí, el tindreu dissabte, no us el perdeu, i ja està, gràcies a tots. Thank you.